Jo crec que no te n'has trobat mai cap. Perdona. No em subestimis, que jo, amb un ordinador davant, a internet, faig miracles. És un hacker, eh? A veure, però no crec que busquis ofertes d'aquestes per aconseguir semen i quedar-te embarassat. Ah, no, això no. No, perquè el rellotge biològic no perdona. Ja està, se li ha covat l'arròs. Ja està, no? Cada vegada hi ha més gent que busca quedar-se embarassada amb reproducció assistida, però les clíniques són molt i molt cares. Pensa que hi ha gent que s'ha gastat 15.000 euros o més intentant-ho i res de res. I això ha fet que hi hagi com una mena de mercat negre de l'esperma a través d'internet. Mercat negre o... Per favor. Per favor. Vale. Per favor, eh? Millor no diem colors ni entrem en colors, eh? No, perquè no hi entrarem, no? No. Vaig, segur. Però, o sigui, t'ho venen per Wallapop i t'ho porta un tio de Globo, t'ho porta a casa? Com va, això? Bueno, i si trigues mitja hora és gratis, eh? Escolti, que això fred no val res, eh? Oh! Doncs va més o menys així, eh? Ja s'ho pot endur, això. Va més o menys així. Mireu aquest anunci. Pide semen online con transporte seguro a todo el mundo. A todo el mundo? Per favor! Escolta, perdó, aquest link està de color lila. Algú ha clicat aquí, eh? Sí. Algú ha clicat i algú està embarassat a aquesta taula i no... Exacte. No miro a ningú, eh? A mi m'agrada, Alba, que t'impliquis amb el guió, però no fins a aquest extrem, sincerament. De fet, no, he fet clic per investigar, eh? Vull dir, que quedi clar. L'anunci és d'una empresa que a través d'internet t'envia semen congelat a casa. Congelat. De Walt Disney. Sí, jo crec que t'arribaria més o menys una cosa així, mireu. Oh! Ens està quedant una secció gens desagradable, eh? Per favor, que hi ha gent sopant a casa. Però, perdona el meu desconeixement sobre la matèria, però cal congelar-ho perquè després la fecundació sigui efectiva? Vull dir, no pot haver-hi una fecundació amb producte fresc, de temporada, diguem? De proximitat, quilòmetre zero. Doncs sí, de fet, aquest és un altre anunci que us porto i és una persona que l'ofereix del dia. Ah! Tico joven para donante de semen de 23 años con una altura de 1,80, peso 82 kilos, ojos verde azules. Carai. Sí, sí. Fins aquí podria colar com a perfil de Tinder, però aleshores diu això. No realizo relaciones, solo vote. Solo vote. Español que no vote, què vol dir això? Però llavors, com ho saps que el vote és seu? Oh! Si no l'omple davant teu... A veure, perdó, eh, però... A veure, no ho sé, com comprendràs, no li he enviat un WhatsApp allà preguntant-li més detalls. Bueno, a mi el que em flipa més d'aquest anunci és que, si us hi fixeu bé, està a la categoria de bellesa. Bellesa, sí, bueno. Sí. Bueno, jo vaig veure un documental, que es diu Algo pasa con Mary, i li quedava una cosa pel cabell, era bellesa. Sí, sí. Tècnicament. Però, de tota manera, en la fecundació in vitro, el més habitual, fins i tot diria que per molta gent és el més desitjable, és no saber qui és el pare. Oh, no. A veure, i amb la fecundació tradicional passa més del mateix, eh? Més del que ens pensem, Toni, que a vegades no se sap qui és el pare, tampoc, no? Però hi ha gent que el que vol és tenir el control de quins són els gens del seu donant, fins al punt que volen saber la ideologia i tot. Mireu aquest titular. Un banc de semen xinès demana esperma socialista als seus donants. O sigui que pots tenir semen d'esquerres o de dretes? Home, no... Independentment de com siguis tu? No, jo... No tens... O sigui... Toni, jo és que no soc metge. No t'ho puc dir. Però això no es transmet, no? Vull dir, tu, si ets trotskista, no surten els fills trotskistes? Perquè sí. Perquè ho digui la genètica, suposo, no? No ho sé. O que el pare sigui socialista no vol dir que el fill contesti les trucades de Quim Torra. Ho ha de ser molt. Ha de ser molt socialista. És que els fills no tenen per què ser com els pares. Mireu el Pujol, no?, per exemple. Vull dir, el pare va acabar amb problemes a la justícia i, bueno, el fill... Bueno. Sí, tampoc seria el millor exemple, no? No, canvia de tema.
Canvia de cas. Sí, exacte. Però he de dir que quan has dit tràfic d'esperma, jo pensava que em parlies de gent que s'oferia a fecundar a domicili. Digui. Doncs també n'hi ha d'aquests, perquè mireu aquesta oferta. No buscamos muestras de semen en un pote, sino las interesadas y las donantes se pueden encontrar y conocer para tener una serie de encuentros puntuales. Sí. No especifica quants, eh? No, no, però puntuales. Exacte, puntuales. Res de presentar-se a les 5 i 10. Hem dit a les 5. Havíem dit a les 5. Que estigui a 5 minuts més. No, no pot ser això. Quina ja marxa. Això sí, és com si demanes un iogurt sí. i porten allà una vaca sencera. Clar, perquè te l'administris tu. No. No. No, no, no és manera. No és manera. No. L'exemple potser és massa gràfic, Alba, però em sembla que s'ha entès. La conclusió de tot plegat seria que alguna cosa falla al sistema, que hi ha gent que quan vol tenir un fill l'ha d'anar a buscar al Wallapop. Sí, senyor. Gràcies, Alba. Un aplaudiment per ella. Clar. Ha acabat fred, no? Gelat, amb aquests... No, és que, clar, ara amb quina cara em poso jo per la Toni Cruanyes. Doncs mira... Vosaltres no...